coneixeu molt bé la dinàmica que fem al Saló d'Actes i intentarem fer una cosa semblant, però a la distància. Començaríem, doncs, per primer de batxillerat, la modalitat de narrativa catalana, i el guanyador es fa anomenar Brisa, el text La Pols. I respon a... Daniela Borràs. Un trasteple es feia sentir més buit que mai. Capses apilades encapsulaven els objectes més fràgils i valuosos. Continuem amb poesia catalana i el guanyador o guanyadora es fa anomenar Carmen Sánchez amb el títol 4 lletres. Hola. Hola, hola. Laura Hurtado. Molt bé, Laura. La modalitat de narrativa castellana amb el pseudònim Posidònia, el text intitulat Un any, que és de... Andrea Montovio. Molt bé, Andrea, bravo. Enero empieza. De nuevo quedan 12 meses para otro año. Nunca lo admitiré delante de mis hijas, pero me siento solo. Amb la poesia castellana, el pseudònim Els punts i el poema titulat Hambre. Hola. Àlex Comas, quina sorpresa, Àlex. Enhorabona. Me duele. No sé què passa, però me duele. Un rugido estomacal que m'està ganando, m'està comiendo. Anem amb la modalitat de llengua anglesa, narrativa anglesa, primer, pel pseudònim Medea de Mirror Cage. Que respon a Núria Andrés. Núria. She was staring back at me. The place was empty except for the mirror surrounding me. Els de segon de batxillerat començarem amb narrativa catalana. I rere el pseudònim Deneb tenim una narrativa titulada El jove desconegut, que té com a autor o autora la Núria Llimiñana. Fantàstic, Núria! Em desperto, apago el despertador, encén el llum i m'aixeco. Escorro les cortines i apago el llum. Anem cap a la poesia catalana de segon de batxillerat. El pseudònim és Serra Cavallera i el títol de la poesia, Transformació. I rere d'aquest pseudònim s'hi amaga la Júlia Ràfol. Una maltemçada mental, l'endevinació oficial. Era una mirada anival de paraules, paraules que ja no sonaven. Anem cap a narrativa castellana. El pseudònim és Howard Phillips Lovecraft i el títol del text és Ouroboros. Hola, què tal? Hola, respon aquí. Hola, qui Alex, Roy, què? Al llegar, escuché el ruido del motor apagarse. Cuando abrí la puerta, noté como el frío me rozaba la mejilla. Gotas se hundían en el glutinoso lodo que rodeaba el lugar. Poesia castellana, el pseudònim és Marina i el títol de la poesia He oído que han visto a una mujer. I s'amaga rere Marina... Víctor! He oído que han visto a una mujer, una dama más bien, y que se pasea desnuda sin pudor alguno, pues aquellos que una vez cruzan con ella la mirada jamás verán nada distinto. L'últim tram del concurs, la narrativa i la poesia anglesa. Començarem amb la narrativa anglesa. Sota el pseudònim Demetri Scapone s'amaga un poema anomenat... Bueno, no s'amaga, s'amaga l'autor d'un poema anomenat Marie o Marie, o no sé ben quina llengua ho hem de pronunciar. Marie? La Polina! Molt bé! Despite the warm May morning, Mary was shivering. Wrapping herself in a satin shawl, feeling slightly groggy, she walked along the avenue towards the loop. Doncs hem arribat a l'últim, que és poesia anglesa. A segons si que tenim un guanyador o guanyadora, bé, veig que el pseudònim se'n repeteix perquè és Marina i per tant ja sabem qui s'amaga rere Marina i el títol del poema és When Time Swims, Fish Will Fly. When the time swims, fish will fly. It's hard to stay out if everything ends inside, if everything dies over time. When no one hears your prayers, the shorter the flight, the better. Doncs podríem donar per acabat el concurs literari.